I tot això és el que aquí, tot el que està en transformació és la bòbila, tot això, i el que és la part de baix. Tatxonera 1, que és la bòbila del Puigfel, que ja està aprovat definitivament, i a sota, tot el que està a sota de l'edifici que és del Patronat, aquest rosa, és el Tatxonera 2, que aquest és el nostre, el d'iniciativa municipal, que està a punt d'aprovar-se inicialment. I Llosa és allò, Llosa és allò, eh? La Llosa és allò. Això d'aquí, aquesta estructura que també sembla que el traslladem. Allà. Adéu, bon dia, eh? Adéu, bon dia, senyor alcalde. Adéu. Caray, muy bien. ¿Es el alcalde usted? Sí, es el alcalde. Sí. A ver si va esto para arriba. ¿Y cuándo nos van a tirar las casas? Que ya estamos... ¿Cuándo? ¿Cuándo? Que ya estamos... El mandato que viene. No, lo que quiero decir que estamos... Que sí, que si no... No. Ahora será que sí. Las dos de allá, ¿no? Las dos primeras, ¿no? No, las dos primeras no, porque no podemos hacer las cosas. Sabemos si pintamos, si apañar la cocina, que si no la apañamos. Y estamos entre pinto y mal de moro. Yo creo que esto ya empieza a moverse. ¿No? ¿Se dice eso? Es verdad, es verdad. Bueno, encantado, ¿eh? Hola. Buenas. ¿Qué tal? Hola. Hola. Doneu el retard, eh? Bon dia, eh? Si vols picar algú, tenim el Està bé. Hola, eh? Molt bé. Estem caminant. Bueno, hem de canviar algunes coses, no? Està tot molt bé. A mi m'ha fet una enquesta i ja li he dit que ho fa molt bé. Vinga. Venim a visitar el mercat. Adéu. Per conèixer el mercat. Com va i com ha d'anar en el futur, eh? Ja anem pitjor, no? Sí, però en sèrio, perquè si no ens en anem a Pernambuco. Com que haureu de viure canvis per aquí, millor que... Bueno, gràcies. Ei, Mira, em trec hasta el guap, però espero que això em serveixi d'algú. que sí, home. Vale? que no sé quan vaig arribar jo, diu vaig. Sí. Bueno, molt bé, eh? Felicito, eh? Què tal? Molt bé, eh? Bon dia, eh? Balleu molt bé. Estem estudiat, que és alcalde, i ara tenim ocasió. Bueno, molt bé. Mira, aquí en viu i en directe.